context de retallades generalitzades, l'estat espanyol tancarà l'any amb una despesa militar de 16.000 milions d'euros, més de 45 milions d'euros diaris, o sigui el 4,32% del pressupost estatal. Una xifra odiosa. Sense anar més lluny, les maniobres militars que es realitzen des de la caserna del Bruc de Barcelona han generat una forta oposició entre la població, que es veu intimidada i amenaçada per la supèrbia d'homes armats en actitud ofensiva. El maig d'enguany ja es van manifestar veïns de Vallvidrera i una escola de Collserola contra aquestes maniobres. Militars, ni a Collserola ni enlloc. Visca Vallvidrera sense militars. Visca Collserola sense militars. Des de la tele.cat difonem avui imatges inèdites d'aquestes maniobres intimidatòries gravades per una mare que duia el seu fill a l'escola. S'obren els comentaris. ¡Vamos!